hi ha Nadal sense l'esperat concert de l'agrupació coral cardedeuenca a l'església de Santa Maria. Aquest any, acompanyats del cor de noies de l'Escola de Música Microsons de Sant Antoni de Vilamajor i de l'orgue càrrec d'Arnau Ferrer. Cantar amb altra gent sempre t'aporta alguna cosa i la veritat és que a més ho han fet molt bé i el que aporten són unes veus que nosaltres ja amb l'edat que tenim no la tenim. Vull dir, és la veu blanca que és una veu que necessita aquest tipus d'obra i elles la veritat és que ho han fet molt bé i ens ho han donat. Una de les obres més rellevants ha estat el Càntic de Jean Racine, que Gabriel Fauré va composar amb 19 anys. Tot plegat l'any que l'agrupació coral de Cardedeu ha celebrat el seu centenari. Estem molt satisfets, sobretot perquè hi va participar-hi moltíssima gent, tots els actes van estar plens, les entitats van estar amb nosaltres, gent del poble de tota mena, i per tant no podíem demanar res més. O sigui, vam notar que la gent estimava la coral i això és el més gran per nosaltres. I de cara al 2016 tenen nous projectes. Un d'ells és l'intercanvi amb la colla coral de Palma de Mallorca. A finals de maig, els cardedeuencs es desplaçaran cap a Sesilles i serà mitjans de juny quan els mallorquins cantaran a Cardedeu.